Com a tots els pobles n'hi ha festes de la joventut, festes patronals, i així a Useres només n'hi havia les festes d'agost, pues així a veure si podem recuperar un fin de setmana de festes més a l'any. El dijous n'hi haurà un sopar de tombet per a tota la gent del poble, el divendres n'hi haurà un concurs de fideuàes, per la vespre farem vaques, discoteca mòbil, exhibició d'emboladors, el dissabte tornarem a fer una paella monumental, per la vespre un campionat de guinyot, farem també vaques i per la nit un sopar de pa i porta i discoteca mòbil i bou emolat.